Estan veient ara mateix una de les obres que estarà exposada en la Galeria 4 en València. És la forma part de la darrera exposició que es proposa el pintor gandia Antoni Durà, La bellesa immòbil. Hola, molt bona vesprada. Ja sabem de què anem a parlar avui en el de Magazine a Telesafor. Anem a parlar de l'obra de la pintura d'Antoni Durà, de Gandia, coneixedor de tot el que passa de l'àmbit cultural de la ciutat de Gandia, perquè participa d'ella. Volem saber eh, quin és el contingut d'aquesta darrera exposició que es proposa eh, i que ens arriba des de la ciutat de València. Si és que el protagonista d'avui és Toni Durà i la seva obra. Mm -hmm. Comencem ja, entrem en matèria i clar, amb nosaltres, Antoni Durà. Antoni, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, primer que res, moltes gràcies per, eh, per convidar-nos a aquest, el teu espai de reflexió, de treball. Eh, no tots els artistes estan disposats a obrir el seu espai de creació. Suposa que este Antoni, eh, un espai eh, especial per a tu. Passes més hores així que en casa? Sí, la veritat és que sí. Jo dic que és ma casa, moltes vegades quan estic és ma casa de veres. Dic, vaig a ma casa que és sí. així, l'estudi em passa la vida així dins i és un lloc pues, agradable per a mi i on ha passat la, la gran part de la meva vida. Sí. Mm. Quants anys eh, dedicant-te a, a la pintura? Pues la primera exposició com a, com a artista la vaig fer quan tenia 18 anys, tinc 63, doncs pues, calcula, no? quants. <laughs> uns quants anys ja fa que em a pintar. Eh, Atori, i ara la darrera exposició teua, que ja està inaugurada en la Galeria 4, que està en la carrer La Nau, número 25, a la ciutat de València, la bellesa immòbil, la podem eh, veure durant tot el mes de febrer, repetim, en Galeria 4, en València, la bellesa immòbil, eh, quina és la proposta que ens fas en aquesta, en aquesta mostra? Doncs pues ahí vull que agrair, i a més además agradar públicament agrair-li a Mar Tran, que ha sigut la que més m'ha animat a fer aquesta exposició i la que va treure el nom. O sigui, realment li vaig exposar quina era la meva proposta. No? Eren bodegons. Eren bodegons, eren elements, però una visió molt distinta de lo que era el bodegó. Llavors, clar, per no posar bodegó ni natura morta, perquè la natura morta queda molt lleig, i a part d'això, realment, els meus quadres no són natura morta, perquè no hi ha ningun element que en ningun moment tenia vida, uh -huh. sinó que tots els elements són estàtics, no? O sigui, són elements, són botelles, són pots, són coses que no han tingut vida mai, no? I a ella se li va ocorrir la bellesa immòbil, el nom se li va ocorrir a ella, i a mi em va semblar un nom molt bonic i el comentari que fa en el, en el catàleg defineix molt bé de què es tracta l'exposició no? Uh -huh. de la bellesa immòbil, precisament d'eixa visió del, del bodegó, totalment diferent, en la que no apareixen en cap moment ni apareix un peix, ni apareix un animal de, de, de casa, ni, ni apareix res, no? O sigui, simplement són elements, elements quotidians vistos des, de, des del meu punt de vista, i d'això va. Ah, clar, eh, acabes de comentar, eh, Toni, bodegós, tot el món, tot el món quan escoltem bodegó, doncs pensem en algun plat, alguna font, en alguna peça de fruita... No, així estem parlant de bodegons completament atípics que estaria dins de la teua, de la teua línia. Sí, a mi m'agrada molt el Bodeó, però ja t'he dit que és una visió totalment particular. O sigui, jo no sé com li diria a aquestes composicions que faig en la que apareixen tots aquests elements, sobretot que, que volteixen la meva vida, que estan així en el meu estudi, mm -hmm. les botelles, els pincells, els pots, totes aquestes coses que jo estic en contacte amb elles eh, contínuament, és el que jo poso en els, en els quadres, és el que veig, és el que pinte. I realment, eh, com es diu aquest gènere? Pues, M'imagino que bodegó, aquest sí. És el, bodegó pues, són bodegons especials. Però... Mm. Així darrere nostre tenim, anem a veure que també he començat el programa amb aquesta imatge, aquest quadre és un dels quadres que està exposat en eh, Galeria 4. Sí, este me, l'han portat allí, sí. Efectivament, el... bueno, hi ha molts més pareguts. En este precisament sí que apareixen unes llimes que ixes... Sí que pot ser un element viu alguna vegada. Un homenatge al típic bodegó. Sí, este sí, este és es el més típic. Sí. Així parlem, quan parlem de... Tenim així el, el fullet eh, que s'ha editat eh, per a presentar la teva exposició, però el que deies, eh, el pròleg, la introducció que fa Marc Tran, es parla de d'aquesta natura morta. Diu, eh, és un tema, una forma d'expressió privilegiada i sublim de la quotidianitat. En ells l'artista representa objectes domèstics i utensilis diversos que circunden el seu dia a dia i adquirixen la condició de protagonistes indiscutibles de les composicions. De fet, són pocs els pintors que no s'han sentit aliens a la seva atracció i simbologia. Per què atreu tant mm, un bodegó per a, per a un pintor, un artista? Bueno, jo crec que perquè és un element que està... Per als que ens agrada pintar del natural, el tenim ahí. És fàcil de pintar, fàcil mm. d'accedir a ell i no es meneja, o sigui, pots treballar-ho tranquil·lament durant molt de temps. Si fas un retrat, has de comptar també la incomoditat que pot ser del model que té que estar posant, té que vindre, no té que canviar massa per a, per a que sempre estiga igual i és difícil. La natura, quan tinges el paisatge, pues, també té una incomoditat. Tendries mm. que eixir en el cavallet, i el vent, el fred, el calor, en fi, són coses difícils, mentre que el, el bodegó el tens a casa realment el tens en l'estudi, te'l montes en una taula, pintes, li pegues voltes, ho il·lumines com vols, per tant, és, jo crec que facilita molt les coses, a lo millor estic dient una cosa que, que és massa, massa simple, no? però, però jo crec que és així, o sea, sigui, a mi em resulta molt fàcil pintar el bodegó, i a part d'això m'agraden molt les, les textures, els colors, els brillos, les transparències, mm. tot això que dona el vidre i que donen els metals, pues, m'atrau moltíssim, sí. i per això pinte. Eh, clar, estem parlant de bodegons amb motiu d'aquesta la bellesa immòbil, la teua darrera exposició en Galeria 4 en, en València, recordem, durant tot el mes de febrer, eh, però tu, retrats, eh, paisatges, la temàtica variada. Sí, ha fet de tot, la veritat és que paisatges ha fet moltíssims, pinte moltes marines, perquè m'agrada molt el paisatge de meu, de la platja, sí i és molt simple, perquè simple, és una ratlla blava que és el mar, un altre de color ocre que és l'arena i un cel més claret i ja està, no? Però, bueno, és molt atraient, el mirar el mar és com mirar el foc, és algo que no et canses mai i a pintar moltes marines i també a fer retrat, també. Mm -hmm. o sí, sigui, efectivament, jo encara pertany a una generació d'artistes que estudiaven belles arts en l'escola superior de belles arts, no era ni facultat encara, i ens obligaven a un domini de la tècnica, que avui, per desgràcia, no tenen. Llavors, clar, arriba un moment en què saps dibuixar, saps pintar i estàs tècnicament preparat per a fer qualsevol, per a resoldre qualsevol problema estètic que pugui ser, sí. no? I ho ha aprofitat. Mm. Després en parlarem perquè volia saber la teva opinió respecte al que és el moviment, l'activitat cultural d'avui en dia, i has fet una xicoteta referència, anava a dir crítica, però mm, una crítica positiva. Eh, varietat en quant a temàtica, i ja anem cap a si, perquè volia que hem, també fer referència a la teva varietat eh, en quant a la tècnica, perquè tu, des d'acrílic, oli, llapis, eh, grafito es diu veritat, també. Grafito, llapis uh -huh. de grafito, sí. Eh, per exemple, així, eh, Toni, acostem-nos, eh, tenim un exemple, així n'hi una barreja de, de tècnica, no? Sí, així n'hi ha, el fons del, del quadre està pintat en acrílic. El acrílic té aquests colors tan, tan forts, tan, tan agressius, podríem dir, eh, és un color que durant el temps no, no grogueja, no és com l'oli, que durant el temps perd un poc la força del color, Entonces, el fondo, el travaille en el en el mm. Després Después es detalls ja es faç en oli, perquè el oli el color que poses es el color que es queda mentre que el o el temple que utilise jo molt també, el ni ha una variació, una xicoteta variació, quan poses el color, quan està fresca, quan està sec. Ajà. Uh y -huh. després esos detalls de así de la sí, de la bandeja, Sí, lluita. sí, esos detalls de todo eso es oli y después siempre ni algún detallet molt menut, com es fils que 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 estan ahí ribetejant mm. -hmm. servilleta, no? que, que això és llapis. Mm. -hmm. El llapis també. Posa tot, la veritat és que jo no sé de si cent anys que li passarà a aquests quadres. Mm -hmm. A lo millor li donen molta feina als restauradors o a lo millor no es consideren importants i es tiren a la basura, no ho sé, però bueno, jo ja no ho veuré, crec. I mm és -hmm. que tenim així, eh, la platja de Gandia, clar, no? Sí. Mm -hmm. Estas, estimes la teua terra. L'estime, l'estime sí, i al mateix temps em dóna pena, almenys quan la vaig fer, eh, este precisament, que és un díptic, està per una part el que és la platja de Gandia i després està el que seria un paisatge idíl·lic, que és una meravella, el mar, l'arena, només, i moltes vegades està embrutat mm. per l'època en què feien els botellons i es deixaven els gots, el fem i tot amunt de les passarel·les i ho feien tot un asco, no? Afortunadament, avui ja apareix que la zona eixa d'esparciment està en la part de darrere i ja no s'embruta tant la, la platja, però va haver un moment en què, en que la veritat és que per els matins, jo m'alça molt de matí, i vea com quedaven els, la platja en els llocs on es feien aquests botellons, i em un poc de pena, i per això vaig pintar això. Mm. Eh, parlem en quant a color, mm, veiem que hi ha contrastos completament, això depèn del, del missatge que està lligat al missatge del que vols llançar amb l'obra, l'utilitzar un color, un altre, o en blanc i negre, o depèn de l'ànim? Doncs pues de tot. N'hi ha vegades que tens l'ànim més, <laughs> més pujat i agarres colors. Últimament estic utilitzant colors fortíssims, o sigui, molt, de, molt de color. En l'exposició que vaig fer a Gandia l'any passat, també es veia que els colors eren... Va sorprendre, perquè estaven acostumats a veure quadres meus en unes tonalitats més grises, més neutres, i ahir n'hi ha moltíssim color. Jo no sé si és que, mira, que vaig fer-me major, vaig posar en color, no? Com volem, com volem agarrar-me no, a, la, a la vida i a, i a, la joventut, però no sé, però ara estic en aquesta època. I en aquesta exposició, la bellesa immòbil, hem vist així un quadre que està, està exposat allí, t'has a la Galeria 4 a València, recordem, en el carrer La Nau número 25, durant tot el mes de, de febrer podem veure aquesta exposició, la bellesa immòbil. Aquest quadre també, eh, aquest tipus de, de color cridaners eh, predominen en l'exposició la bellesa immòbil? Sí, la majoria dels, quadres van, van aixina, sí. mm -hmm. Perfecte, doncs bé... Eh, Arriba el moment de fer referència, eh, valorar, opinar respecte al que és l'activitat, el moviment cultural d'avui en dia i també volem, vull repescar aquesta experiència teua eh, com a gestor de tota l'activitat cultural a Gandia, com a regidor, a algun altre càrrec que no és exactament el de regidor, encara que les mateixes funcions en l'Ajuntament de Gandia. Si és que seguim parlant amb Toni Durà de creació d'art i sobretot de la seva pintura. Seguim parlant amb Toni Duràs i al seu, a la seva galeria i estem veient ara mateixa eh, aquesta fotografia. Eh, Comenta'ns. No és una foto que em va fer Rafa Andrés, que va fer de, de personatges de Gandia, de gent, i, i a mi em va voler fer la foto d'això tapant-me la cara en un autorretrat meu <laughs> també. No? A mi m'agrada molt. Sí, de veritat, molt, molt, divertida. I així està, forma part d'aquest racó tan, tan personal per a tu i que tornem a dir, a insistir, eh, que t'agraden que ens abriguen les portes d'aquest, perquè així eh, es nota mm, el que és el teu espai de, de treball. No sé si dir de treball. Bueno, sí, sí, és un treball, és un treball que, que t'ho passes bé. Ja de que uno disfruta... Bé. Sí, una vegada vaig dir que tenia la sensació de haver treballat en la vida, y Agus va a agarrar un poc de risa, ¿no? Pero pero es de veres, son tantas horas las que estic así, pero m'ho pasé tan bien que encara no ha vist cap act activitat que puga substituir el plaer de estar así. Si tinguera una tradícia i a lo mejor m'agradara, pues jo que sé, anar a jugar al golf, pues a jugar al golf, pero és que ara lo que més m'agrada és això, entonces anar ber una altre que és una tontería. Eh, has posat eh en Mandeja, eh tornaries a aparcar un poc, eh la teua creació, el dedicar-te a pintar, per tornar a entrar en la política com a regidor de, de cultura, que has estat uns quants, uns quants anys, tornaries a repetir l'experiència? bueno, com, a, com a polític no. A polític no, ahir sí que m'ha passat ja l'època. Si tinguera relació en algo de cultura, en algo de les arts plàstiques, sí o sigui, vull dir, com, com a assessor o com a qualsevol cosa de les sales d'exposicions, de la programació, en quant a les arts plàstiques a Gandia, per aconseguir ja col·lecció d'art contemporani permanent per a Gandia, que sempre va lluitar per ella i ens va quedar a mitges, o sigui, per aconseguir això i aportar alguna cosa relacionada de certes plàstiques a Gandia, estaria encantat en tornar-me a liar en el que fera falta. Sí. Mm. Però en, en política, com a política per a tornar a, a les discussions plenaris i tot això, no. no. Això Desgasta hi... massa. Sí, està passat. A més, és que recorda una època molt bona, que no té res que veure en la que n'hi ara. És que estan ara no saben el que era realment la relació en el Partit Popular i en altres partits, quan estàvem en el plenari, n'hi havia unes discussions que eren elegants, no es faltava a ningú, i quan acabava el plenari acabaven tots junts en el bar del cantó, fem-nos un, un, whisky o fem-nos una Coca-Cola, no? Entonces n'hi havia molta amistat, a part de rivalitat. Entonces els adversaris polítics eren simplement adversaris. Ara, ara sembla que són enemics, no? És molt fort, ha, ha canviat molt la relació personal, en en política i això és molt trist i no no m'agradaria entrar ara. I a més, els pressupostos en els quals es treballa ara no són ni molt menys els, eh, els pressupostos d'abans que tenien moltes més possibilitats per el que deies de de crear aquesta col·lecció d'obres d'art eh, tal vegada Eh, els pressupostos actuals no donen per a, també en espectacles culturals, eh, siguen eh, cavalcades, eh, és molt limitat els recursos econòmics dels quals es disposa. Sí, és limitat, però hauríem de treure-los de fora, eh? perquè ahir és un tema que, que n'hi hauria que parlar molt, perquè realment Gandia, si no aposta per la cultura, com han apostat a tres ciutats, com Bilbao, per exemple, que és el, el paradigma del el model perfecte, eh, Gandia s'acabarà s'acabarà l'activitat la, la en el que és la ciutat. El comerç, tu saps què? Està anant sent als, als grans centres comercials, la gent està acostumant a anar allí i cada volta el, lo que són els centres històrics de les ciutats van a menys. I les ciutats que han apostat per la cultura són les que han mantingut viva la ciutat. O sigui que, que a mi m'agradaria que el vegueren com a una inversió de futur, no sols com una activitat cultural. Jo crec que la cabalgata dels per exemple, que van tindre molts problemes perquè ens van quedar sense vestits el dia d'eixir la cabalgata per un problema que van tindre en la modista que, que es va confeccionar i bueno, van, no va eixir al 100% com nosaltres volíem i això va estar molt criticat. Però jo crec que si aquesta cabalgada eh, s'haguera fet tots els anys i cada volta amb més, en més nivell, s'haguera convertit en un punt d'atracció turística tots els anys com un referent, com pot ser la tomatina de Torrent, no? Sí. O sigui, el dia de la cavalcada dels en Gandia haguera sigut un, un punt de d'atracció, però a nivell, a nivell mundial. Mm. I es va perdre, es va deixar perdre, no? Entonces, Hi ha moltes coses que s'han perdut i jo crec que es, es deuria d'invertir, però més en cultura per al bé de la, de la ciutat. Això anava no va dir que és un poble sense, sense cultura. No? La ciutadania necessita aquesta cultura per a, per, a, per a ser persones també en criteri. Eh, parlant d'aquesta gestió, eh, actualment eh, com valora Toni Durà la gestió que s'ha fet? Perquè també eh, es veu que, bueno, no sé si és eh, normal, però hi ha molta activitat cultural, hi ha molta demanda per exposar els espais eh, eh, museístics que n'hi ha, en les sales d'exposicions eh, tal vegada faria falta el doble o el triple. Com veu, com valora la gestió que està fent actualment d'aquests espais? La, la, gestió està fent bé, està fent molt bé dins mm. de les possibilitats que tenen, perquè realment eh, els pressupostos, com acabes de dir, estan molt reduïts i entonces no tenen possibilitat d'invertir més, mm. no? perquè en dia està endeutada, està controlat en la despesa per no? organismes extramunicipals no? o i és molt difícil que, que tinguem possibilitats de fer més coses, però així no hi tot. A part que el regidor que n'hi ara és una persona, Joan, del món de la cultura, és una persona magnífica i que coneix realment el món de la cultura i el món del teatre, no cal ni dir-ho, això és un coneixedor total i la seva vida està al voltant del teatre. Els tècnics que n'hi ha en cultura són molt bons. Mm. La veritat és que en dia tenim un model de, de tècnic que tots dominen la seva parcel·la i són capaços de fer programacions i de fer coses en quatre duros que la gent no sap el, els malabarismes moltes vegades que tenen que fer per aconseguir una programació digna en, sense pràcticament diners, no? I això es fa. I he de dir que com jo vaig tenir la sort de començar en el Departament de Cultura quan no existia i van crear el Departament de Cultura en l'època que estava Salvador Moragues i Pepa Frau com a regidora de Cultura, pues la gent que va entrar és una gent vocacional al 100%. No n'hi ha hores per a ells, o sigui, poden estar un muntant un concert i els dona igual, es començar el concert a les 4 de la desprà i es començar a les 5 de la matinada. Estan allí. el, no és el típic funcionari que està controlant les hores i dir, no, jo ja he fet ja les meues 8 hores i tinc que anar-me a casa. No, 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 allí no se'n va ningú a casa. O sigui, ja siga dissabte, siga d'un menys, siga a les 4 del matí o el que siga. I això és una sort que tindrà aquest Departament de Cultura. Llavors, en aquest Departament de Cultura i en les possibilitats que n'hi ha ara en quant a infraestructura, perquè s'han creat moltes infraestructures, en un poquet més de pressupost, Gandia tornaria a ser un referent cultural dins de la comunitat valenciana i de tota Espanya, com va arribar a ser en el seu dia. La veritat és que o dia, sembla que la, la evolució ha sigut anant min, minvant, aquesta és la, la visió que hi ha des de, des de fora, però clar, eh, sense recursos econòmics, eh, que podem dir que és la clau, és el que ha provocat un poc aquesta reducció de velocitat, per dir-ho d'alguna manera. Bueno, jo no perc ocasió per a reivindicar que el que fa falta en Gandia en cultura és una fundació autònoma de cultura. I aquesta fundació autònoma de cultura està funcionant en moltíssimes ciutats i té molts recursos perquè poden beneficiar-se empreses a nivell fiscal en quant a inversió en cultura per desgravacions fiscals, cosa que ara no poden fer. Es poden buscar recursos, els ingressos que gestiona la cultura repercutixen directament en la Fundació, ara haurien de repercutir en l'Ajuntament, en, en, la Caixa Central, en la Caixa Única. Per tant, jo crec que la Fundació Autònoma, ja fa més de 10 anys, estava encara el secretari Alcón, José Antonio Alcón Zaragoza, sí. que ja va faltar. I, bueno, pues el, el secretari aquell teníem, teníem unes discussions allí perquè no volia que fessin la fundació, perquè ell interpretava que era perdre el control municipal d'un departament que podia influir massa en la gent. Perquè això pedre, de perdre la... el control sona un poc mal. Sí, sí, no sé, és que encara n'hi ha gent que quan sent cultura es tira la mà a la pistola, no? <laughs> és perillós. Però, clar, algun dia tindrà que, que arribar això, jo sí. crec que té que arribar algun dia precís. Jo crec que la cultura és de totes i de tots i les portes han d'estar obertes. Anem a acabar ja, la recta final, tornant a la Galeria 4. Recordem, eh, la bellesa immòbil és la, el motiu que s'ha portat ací, a l'estudi d'Antoni Durà per a fer aquesta xerradeta tan interessant per a recordar eh, temps anteriors, però sobretot l'actualitat i l'actualitat passa per la Galeria 4 amb aquesta exposició, la bellesa immòbil, que és la darrera proposta pictòrica d'Antoni Durà, Durà en València. fins Durant tot el mes de febrer podem visitar el carrer La Nau número 25. No és la primera vegada que es posarà en València, però sí en la Galeria 4, no? La Galeria 4 és la primera vegada, sí, però en València si has posat ja, pues calcule que unes 6 o set vegades segur. Mm. Sí. I aquesta experiència a Galeria 4, eh, satisfet? Estic molt satisfet i molt il·lusionat perquè la Galeria 4 és una de les galeries que, que encara es manté després de passar la gran crisi en la que han tancat en València quasi totes les galeries. N'hi ha 4 o 5 galeries que es mantenen, de les clàssiques, no? la Punto, Luis Adelantado, la 4 i, i, i poques més. Les de més han desaparegut i esta és una de les galeries clàssiques més antigues que n'hi ha en València i de més prestigi. Entonces, per a mi estar en aquesta galeria realment és un honor. Arribarà el dia que a Sant Gandia poden tindre galeries també per a Home, <laughs> galeries privades és difícil. Sí, és, sí, és difícil perquè avui molt, molt poca gent inverteix en art i estem en l'era de la imatge, no? I avui qualsevol, en un ordenador, es pot fer un quadre, es pot fer un pòster, el pot imprimir sobre un llenç digitalment, i es decoren la casa en quatre duros. Realment, el que és el, la funció ja de l'artista com a obra original, el col·leccionista d'art, cada volta queden menys. I és, és difícil, una galeria privada. Però bueno, per això està l'administració. O sigui, que és una espècie en perill d'extinció? No, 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 no acabarà mai, no acabarà mai. Els museus, les galeries, les grans galeries, això no acabarà mai en la vida. No, afortunadament. Afortunadament. Però bueno, així com en Gandia van haver, me'n recorde que estava la sala Morant, estava la de la Casa del Pintor, estava Lucas, estava la de Xarpa, n'hi havia cinc o sis galeries per Gandia. Mm -hmm. i totes funcionaven en, en unes propostes interessantíssimes, no? sí. vull dir de totes i ja no hi ha cap, vull dir les, les, les municipals són les úniques que funcionen mm -hmm eh, hem de posar el punt final, però començar a donar permís, que així tot podia ser en la, en la tele, veiem que no n'hi ha ni un racó de la paret que, que estigui sense alguna creació teua, perquè sí, totes són creacions teues. bueno, quasi totes, si són de xiquets, que són nebots meus, o que, que venen i em, i em pinten, i diuen, mira, tio, he pintat com ho haces tu, i, em, i me les posen ahí com a record. I tu encantat. Jo encantat de la vida, clar, que continuen. Però el que deia, com a s'has donat permís, jo voldria, anem a, a finalitzar, passem per així, eh, Toni, eh, clar, eh, que m'ha quedat l'atenció. Eh, així tenim, carrer d'Antoni Durà, gran creador de cultura i millor amic. Suposa que algun amic, no? No, això me'l va fer el dia que vas deixar el departament, quan van perdre les últimes eleccions que va entrar al Partit Popular, jo vaig tenir que abandonar la direcció de cultura, lògicament, ah. era el que corresponia, no? Sí i el, el departament em va fer un regal el que va ser la placa eixa i el quadre que n'hi ha i tal marquès, eh? o sigui, estem... de mm, concerts sí, sí, ahí és on estem tots els tècnics de cultura i jo també estic no? si reconeixes a Uda, a des de si Sílvia, Vicent, estan tots ahir Juanjo no? No, ah, és el de dalt, el de la dreta, vaig de la T de concerts. El de la dreta, exacte, sí, sí. això sóc jo. Llavors em van fer la, el quadreix, em van regalar això i va ser una despedida molt, molt bonica, que no ha sigut una despedida perquè continua tenint una relació magnífica amb ells. Mm, perfecte. Sí. Moments eh, inoblidables. Eh, Toni Durà, creador de cultura i millor amic, condiu la placa del carrer. Moltíssimes gràcies, ha estat un plaer aquesta xerradeta. Recordem, durant tot el mes de febrer es pot veure l'exposició en Galeria 4, en València, carrer la nau número 25, la bellesa immòbil. Antoni Durà, moltes gràcies per obrir-nos les portes del teu estudi eh, i enhorabona per seguir creant cultura i per mostrar-nos la teua obra. Pues moltíssimes gràcies a vosaltres no, per vindre i visitar el meu estudi, encantat. ha dit un plaer, fins una pròxima. Exacte, gràcies. Posem el punt i final. Des de Magazine de Tres ho fem rodejats de cultura, d'art, obra d'Antori Durà que avui volíem dedicar aquest que Magazine a la seva darrera exposició. Recorden, la Galeria 4 en Carrer La Nau en València durant tot el mes de febrer, La bellesa immòbil. Posem el punt i final. Si tenen ganes de més magazine, ja saben, a sita les us esperem.